Hola, bon dia. Jo sóc un historiador del patrimoni culinari català i aquesta qüestió de llengua és evident, em preocupa molt i em sembla que tothom, qualsevol mestier o qualsevol feina que feu, teniu de venir en aquesta manifestació el dia 31 a Perpinyà per fer aquest lip-dub. Em sembla primordial, cal defensar al màxim aquesta llengua. És indispensable per tal de comunicar, de mantenir la nostra identitat. És una cosa molt forta que tenim de conservar, que tenim d'ensenyar als infants, als nets, i per comunicar a tot arreu del món. Jo he fet molts viatges i sempre he parlat català, fins a Rússia, tota l'Amèrica Latina, cap dificultat. A tot arreu del món hi ha casals catalans que fan aquesta feina des de fa temps. Doncs veniu, i veniu amb mainada, amb família, veniu aquest dia al Castellet.